Aprovació de l'acte de la sessió del ple del extraordinari de 7 de maig de 2015. Votacions a favor. Bueno, vull dir 4 paraules, si se m'ha Bueno, vull dir 4 paraules sobre el que ha estat aquests 4 anys com a regidora de l'Ajuntament de Masies. En principi ha estat una altra experiència de la meva vida. L'Ajuntament com a entitat jo sempre ho comparo com l'equip directiu d'una escola que també m'ha tocat estar-hi, i penso que les coses vistes des de fora o vistes des de dintre doncs també canvien. I que penso que caldria que molts més ciutadans s'impliquessin en afers d'aquests municipals. Aquest any també voldria dir que fa 25 anys que visc al municipi de Masies de Voltregà i com a ciutadana m'hi sento ben integrada i acollida, i com a persona assertiva, que penso que ho soc, m'ha agradat treballar en equip, compartint experiències i projectes a fi de poder millorar tot el que ha estat a les meves mans pel municipi. Moltes gràcies a tots.